La deriva continental. Fins al segle XX, la societat tenia una visió fixista sobre la disposició dels continents. Es creia que no s'havia modificat ni alterat mai la disposició d'aquest, i justificaven la bicariança amb antics ponts intercontinentals que havien permès el pas dels organismes. Per aquesta raó, es trobava un mateix registre fòssil en diferents continents actualment incomunicats per la presència d'aigua. Amb això va sorgir el nom de Gondwana, que era un supercontinent format per Amèrica del Sud, Àfrica del Sud, Madagascar, Índia, Austràlia i l'Antàrtida, que després s'hauria fragmentat en els continents actuals per l'enfonsament en el mar d'àmplies zones intermèdies. Però aquesta visió fixista va canviar amb l'arribada al món científic amb Alfred Wegener, que va néixer a Berlín el 15 de novembre de 1880 i va morir l'1 de novembre de 1930 a Grenlàndia a causa de les inhòspites condicions meteorològiques durant una expedició. Va ser un destacat meteoròleg alemany que plantejà la hipòtesi de la visió dinàmica de la superfície terrestre, defensant que els continents han estat sempre en continu moviment. Les seues innovadores idees, tenint en compte el fixisme imperant de l'època, foren durament criticades, i no va ser fins a la dècada de 1960 quan les seues teories van sorgir amb rellevància a la comunitat científica internacional, causant un verdader canvi. Alfred Wegener va proposar la hipòtesi que Àfrica i Sud-amèrica estaven unides i posteriorment es van fragmentar i desplaçar. La deriva continental és un fenomen que es caracteritza pel desplaçament de les plaques que sustenten els continents al llarg de la història geològica de la Terra. Segons Wegener, aquest procés de desplaçament va començar al Mesozoic, concretament al Juràssic, separant el continent en les actuals Àfrica i Amèrica del Sud, i continua encara. En un primer moment, els continents estaven units formant un supercontinent anomenat Pangea, el qual va fracturar-se i començar a desplaçar-se. Algunes proves que verifiquen la deriva continental són l'acceptació del paleomagnetisme. Tracta sobre que les roques en el moment de la seva formació tenen una càrrega magnètica i s'orienten cap al costat imantat de la seva formació. Amb aquest fenomen va poder demostrar cap a on estaven orientades les roques i es va comprovar que en un passat els continents havien estat units. Una altra prova va ser que s'havien trobat fòssils dels mateixos tipus de plantes en continents separats per l'aigua. Llavors, l'única explicació era la d'un supercontinent, ja que les plantes no es podien moure. A més, la trobada de fòssils de les mateixes espècies en diferents continents és una prova més. Wegener es va adonar també que, de manera intuïtiva, fòssils més semblants es trobaven en continents separats recentment, mentre que quan més antiga era la divisió dels continents, menys eren les semblances. La teoria de la deriva continental actualment s'ha unit amb altres teories com la de l'expansió del fons oceànic i com a conseqüència s'ha postulat una teoria més àmplia que recull molta informació sobre el moviment de les plaques. Aquesta teoria és la de la tectònica de plaques. En aquesta teoria s'explica que la litosfera està fragmentada en plaques que es troben en continu moviment, provocat per diferents fenòmens com processos de subducció.